Hola, sóc la Susana i estic al taller del reparat millor que nou. Per què? Doncs perquè el taller que us faré a continuació té a veure amb això, amb arreglar coses, amb detalls, amb trucs... Bé, és que no puc evitar-ho. Posar els fils ben col·locats un al costat de l'altre. Mireu, és que a més estava pensant, aquest taller què farem? Doncs pensava explicar-vos alguns trucs fàcils perquè pugueu recuperar les peces que els hi ha passat alguna cosa, com una cremallera que no tanca bé amb un pantaló, com un forat en un jersei, com cosir un botó. A veure, quants de vosaltres saben cosir un botó? He portat un botó gran d'aquests de disfressa perquè així a través de la càmera es veu més. I ho cosiré amb un fil que no té res a veure el color ni amb el tros de roba ni amb el botó, també perquè es vegi més. Agulla, fil. Enfilem. I fem el nus. Com fem el nus? Al final del fil. Faré el fil doble perquè se'ns vegi més i faré allò que fem, les que sabem cosir. Ràpid, i ja tenim-nos. Això també us ho ensenyo un altre dia. Què us sembla? Així us vaig tenint aquí amb mi. Sí! Botó. Lloc on l'hem de cosir, sigui jaqueta, sigui camisa, sigui on sigui. Ah, el didal, important. No puc. Passem el fil per allà on vulguem posar el botó, perquè així el nus ens queda tapat amb el botó. Passem l'agulla per sota. I ara ja tenim el botó al lloc on el volíem, oi? Doncs, a veure, un moment. Podem cosir-lo o amb creu o un al costat de l'altre. Jo ho faré en creu. Mireu, passem el botó i enganxem un tros de roba. Passem el botó i un tros de roba. Passem pel forat, a veure un moment, passem pel forat i un tros de roba, passem pel forat i un tros de roba, passem pel forat i un tros de roba, passem pel forat i un tros de roba. I això ho podem fer tantes vegades com ens sembli que quedarà més segur. Bé, no us avorriré amb això, eh? Anem fent, anem fent, anem fent, i quan ens sembli que ja en tenim prou, aquesta és la part important. Donem voltes entre la roba i el botó i acabem. Aquesta vegada no sortim pel botó, sinó que sortim només per la roba. I fixeu-vos, tenim aquí una argolleta de fil. Passem l'agulla per dins. D'aquesta manera fem un nus i no se'ns desfarà. Perquè moltes vegades és, si no hem fet el nus bé, el botó acaba saltant. I el que no volem és que salti. Ho fem una segona vegada per assegurar-nos que ho hem fet bé. I ja està. Tallem el fil. És fàcil, eh? Es tracta només de practicar i practicar i practicar. Com us dic sempre, per la costura, paciència i el que no us havia dit, repetició. Molt bé, aquest ja el tenim. Parlàvem de pantalons, parlàvem de cremalleres. A vegades, sabeu que la cremallera se'ns baixa, se'ns baixa, se'ns baixa. I diem, oh, aquesta cremallera ja s'ha espatllat, aquests pantalons no em serveixen. A llançar-los. No! Llançar-los no. Es pot arreglar i ben fàcil. Yeah! Quan passa això, quan la cremallera baixa i no es queda a dalt, molt sovint és perquè el carro s'ha fet malbé. Què és el carro? Mireu. El carro és això, és aquesta part que puja i que baixa. Com l'arreglarem? Girarem el pantaló del revés i veurem que té un punt en el que està enganxat. Tallem el fil aquest, a veure. Després això ho tornarem a cosir, eh? Però necessitem accedir a la part del darrere de la cremallera, que té
aquesta peça metàl·lica, que és la que fa que el carro no s'escapi. Doncs ara el que hauríem de fer és fer saltar aquesta part. Si no la podem fer saltar, no passa res. Tallem, perquè el que ens interessa és accedir a la part de baix de la cremallera. A veure, entro per aquí a la cremallera, perquè el que jo vull ara és tenir el carro a les meves mans. Ja està. Aquests carros d'anar amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, s'obren i ja no fan pressió. Què passa? Si nosaltres anem a la merceria i comprem una altra cremallera, igual ens en portem el pantaló i diem vull una cremallera com aquesta. Compres la cremallera, però utilitzaràs només el carro. El que t'estalvies, encara que hagis comprat la cremallera, és desmuntar aquesta i tornar-la a muntar. És a dir, descosir, tornar a cosir. Com ho fem? Ah, aquí una altra vegada entra en joc que nosaltres siguem capaços d'anar a poc, sense desesperar-nos. Mireu, els carros tenen dues parts. Una part ampla, que és per on la cremallera s'obre, i una part estreta, petita, que és per on la cremallera va quedant tancada. Què hem de fer? És a dir, col·locar el carro amb la cremallera per la banda. Això és difícil de veure, eh? Però imagineu-vos això, que ens ha quedat la cremallera oberta i el que volem és tancar-la. Posem el carro per la part de baix i intentem que les dues bandes passin al mateix temps. A veure, aquí, veieu? Ara, aquesta cremallera, jo he tornat a entrar al carro. En aquest cas, aquesta cremallera no estava espatllada realment, amb la qual és el mateix carro. Però en el vostre cas, com que ja haureu comprat una cremallera nova amb un carro, o en tindreu un de guardat d'alguna cosa que s'us hagi espatllat però que el carro estigui bé, ja ho teniu fet. Què cal fer després? Doncs cosir la part de baix per tornar a tenir aquella part. Recordeu aquella peça metàl·lica que hi havia aquí al final? Doncs hem de fer una cosa similar, però amb roba, amb fil. Bé! Ara que hi penso, jo faig la tabella aquesta per tancar la cremallera i mentrestant vosaltres escolteu i mireu el que ve ara, que és un bon consell. La indústria tèxtil és la segona més contaminant de totes les indústries. I en tot el món, només es recicla un 1% dels seus residus. Aquelles peces que tant t'agraden i que només necessiten un petit arranjament per poder-les continuar portant, hi ha moltes maneres de fer-ho. Pots fer-t'ho tu mateix i d'això pots fer-ho amb aquests vídeos que tenim, fes-t'ho tu mateix, o bé pots anar als centres cívics, o pots venir al Reparat Millor que Nou, que un professional t'ajudarà, o bé també pots entrar a la web de millorquenou.cat i trobaràs molts de recursos. I si ni així no vols posar-te a cosir, doncs sempre pots trobar en molts carrers botigues que et facin aquests arranjaments i així poder donar una segona vida a la roba que tant t'agrada. Veieu? Estic ja acabant. Això, en llenguatge de costura, seria fer una tabella. Bé, així és com li dic jo, eh? Tampoc us puc dir segur que sigui així, però vaja, a casa meva en dèiem així. Fem com sempre quan cosim, el que hem de fer al final és rematar bé perquè quedi ben cosit i no se'ns desfaci. Igual que hem fet amb el botó, passem per dins, passem i ja està. Tornem a tallem el fil i mireu, per aquesta part ja la tenim cosida, no se'ns escaparà. I ara l'únic que hauríem de fer és que la punta aquesta, tornar-la a cosir i ja està. El tercer, us el faig, perquè el jersei és meu i el vull aprofitar. I amb l'excusa que us ho ensenyo, després el puc utilitzar. Mireu, una amiga
em va donar aquest jersei, que és molt bonic. Bueno, a mi m'agrada molt. I jo faig això, a vegades vaig a les botigues de segona mà, a vegades entre les amigues ens passem roba, i aquest m'agrada molt, però de tant portar-lo, mireu què m'hi ha passat. Que hi tinc un forat gros, gros. Tindria moltes maneres d'arreglar-lo. Podria agafar, mantenir el forat i fer-li com un brodat al voltant amb un altre color i ja el tindríem. Però també puc fer una altra cosa. Mireu, aquí tinc el meu estoig dels ganxets. Tinc moltes mides, eh? I jo crec que la que m'aniria bé ara és una que no sigui ni grossa ni petita. Mira aquesta, el 00. Tenim aquest forat. Doncs aleshores jo el que faig és, l'agafo d'aquí, li faig, doncs això, passo el ganxet per dins i tibo del fil. Veieu? Tinc una anella de fil. I me'n vaig a l'altre cantó, passant per sota de tots els fils. Des d'allà n'agafo un altre i ara tinc dos, doncs passo un dins de l'altre i veieu que he començat a tancar. Passo per un altre cantó, mira, per aquí, a veure, aquest d'aquí, i passo per dins de manera que em desapareix l'argolla. En realitat, quan estic fent això és com si estigués teixint. És com si estigués fent, doncs, el que feia la màquina. Ja sé per què m'està costant tant. Perquè necessito posar-hi alguna cosa per poder veure bé el que estic fent. I amb la mà, el teixit de l'altre em molesta. Mireu, ara farem servir un ou de sargí. Potser no el coneixíeu, oi? L'ou de sargí es feia servir molt, molt antigament, quan els mitjons no els canviàvem quan se'ns feia un forat, sinó que els sargíem. I heu de saber que hi ha ous de fusta i ous de vidre. Ara tinc el forat en l'ou de fusta, així que ara he perdut aquí l'argolla. Veieu? Me'n vaig, agafo una altra argolla amb el ganxet, vine cap aquí, ara, i la passo per dins. Vinc, agafo, mira, en aquest cas, agafo aquesta per sobre de l'altra i ja el tinc. Aquí, a veure, agafo una altra d'un altre cantó, veieu? Tinc dues i passo. I el forat, aquell forat que jo tenia tan gran, cada vegada és més petit. Comptant que estic pel revés, estic cosint, o sigui, estic fent el ganxet pel revés, els fils aquests que veieu que sobresurten no es veuran quan jo giri el jersei i me'l posi. Mireu, ara que ho tinc així, a veure, trec l'ou abans que ens hi fem mal, i ara tinc dos caps, un fil que estava trencat i l'última argolla que he fet. Per tant, ara li faig un nus normal i corrent, aquí no té cap cosa de l'altre món. Uau! Ah, que no veieu on era el forat? Aquí acabem avui. Recordeu, posar un botó, canviar el carro de la cremallera, o tapar el forat, cosir el forat d'un jersei de punt, és molt fàcil. I podeu fer-ho perfectament.